aquella capitana exemplar dins i fora el terreny de joc, aquella futbolista per qui es deixa la veu la seva afició. Voldria tenir tot entrenador i tota companya d'equip, per a qui ella s'hi deixa la pell. Jo estic jugant, però sóc un d'ells. I que manté intacte aquest somriure perquè cada dia és un menys per tornar al camp, on ja has deixat el teu nom escrit a la història. Alexia Putellas, segura! Aquest nom ja s'ha guanyat el cor de tots els culers. Enhorabona, campiona!